amb això de la política en la meva ciutat, en el meu poble, i per tant en la política municipal. Jo de política nacional no en feia gairebé fins fa 4 dies, diguem-ne. Avui, abans de venir aquí, estàvem en campanya, en concret a la plaça Narcís Nunes, envoltats de gent de la candidatura, de gent del poble, de famílies que havien vingut fins allà, i jo els he dit als meus companys: escolteu, ara us haig de deixar una estona perquè tinc un compromís, i m'han dit una altra vegada. I perquè, esclar, ells volen que hi sigui sempre, i encara que hi sigui totes les hores del dia, encara troben que són poques, igual que jo sempre els trobo a faltar, això s'entén clarament, perquè me'ls estimo molt, i per tant, encara que estiguem totes les hores del dia junts, els trobo a faltar. I m'han dit: home, ara bé que estem aquí tots plegats, vols dir que no estaries més bé aquí? I jo he dit: sí, però haig d'anar a Badalona. I llavors un m'ha dit: si és Badalona, vés-hi. I un d'ells em deia: diles que a nosotros, a los nuestros de San Vicente dels Horts, que a nosotros también nos decían que era imposible que ganásemos. Y nos lo dijeron muchas veces. Es imposible que ganéis. Y ganamos. Bueno, parlar amb el Justo, parlar amb d'altra gent, com parlar amb els meus amics del Real Madrid de Sant Vicenç dels Horts, doncs és evident que et posa constantment davant del mirall d'una realitat que afortunadament pel país és molt complexa, el país és molt variat. És que molt sovint el millor dels discursos són els fets, no les promeses, sinó els fets concrets, l'obra feta. Deixeu-me resumir, com no pot ser d'altra manera, amb alguns exemples que a mi em són molt propers, d'una ciutat metropolitana situada al sud de Barcelona, al mig del Baix Llobregat, que és Sant Vicenç dels Horts. Quan nosaltres parlem de justícia social, vol dir que el pressupost de serveis socials s'ha multiplicat per 5. Quan parlem de justícia social, vol dir que el pressupost dels serveis socials d'urgència s'ha multiplicat per 13.